90 plus 35. Can you send us? You don't put it on your side. 90 plus 35. Bueno, una mica atípic per la calor, entrem a un país nou que bueno, és una mica raro, però nosaltres concentrats amb lo nostres i la veritat que amb molt positivisme. Com veus aquesta dinàmica després de que va començar el Felip, aquesta pretemporada i ara ja després d'un mes de treball? Bueno, com hem dit, ha sigut una pretemporada una mica atípica, una mica rara, però bueno, ens hem d'adaptar a les circumstàncies que passem tots i la veritat que molt contents amb el treball de tothom. Molt bé, la dinàmica de l'equip molt bona, la veritat que estem fent un treball molt bo, el míster, els jugadors i molt contents. Com et notes aquí a l'Inter, ja que ets fitxatge d'estiu? La veritat que molt adaptat, molt content, la benvinguda ha sigut molt bona i la veritat que estic molt content i ganes de fer història i passar de ronda.